per nosaltres el fet que un mercat com el mercat ferroviari, que és un mercat que ha d'estar al servei dels ciutadans, pugui estar privatitzat, o sigui, que ja no dependerà de les necessitats socials, sinó tan sol de si l'empresa guanya o no guanya calés, el que posa en perill és el seu servei en la seva essència fonamental. De fet, un país tan avançat com Gran Bretanya va jugar a això, va jugar a privatitzar el servei ferroviari i el resultat va ser accidents, mort, una degradació del servei i que al final la pròpia administració, el propi estat, tornés a agafar calés dels ciutadans per posar de nou en ordre el servei públic. O sigui, va costar molt més calés i el servei és molt pitjor que abans. Les nostres retallades han estat les de qualsevol treballador públic. La primera mesura és la de que s'han robat una part del nostre salari, que és el salari que toca cobrar amb el que s'anomena paga extra. Una paga extra que no és un regal de ningú, sinó que fruit del treball de tot un any, llega a desembre i l'has de cobrar. Doncs el govern ha decidit robar-li a tots els treballadors i les treballadores d'Espanya el part del seu salari. I per la segona part, la del Real Decret número 22, el que posa en perill són les condicions de treball, les condicions laborals, fruit de la negociació col·lectiva de molts anys a l'empresa Renfe i segurament també a l'empresa Adif i a nivell estatal també a FEBE. Perquè una de les mesures que planteja el Real Decret número 22 és la segregació de lo que avui coneixem com Renfe Operadora en 5 empreses. I després, encara que el punt de partida sigui pública, el nostre por és que, a més, després el que vulgui és donar-li una cosa que és de tots els ciutadans i de ciutadanes, se lo doni a algun amic perquè faci negoci. En principi no n'hi ha cap novetat, ni l'empresa ni el ministeri s'ha assegut a nosaltres, per tant, la convocatòria de vaga del dia 17 continuarà endavant amb tota seguretat. Si d'aquí al 17 tant la Renfe com el ministeri es crida i podem avançar, d'aquí al 17 ja ho veurem el que fa. Avui hi ha una convocatòria de vaga i avui la nostra intenció és que hi hagi vaga i que tingui una repercussió lo suficientment dura com el ministeri entengui que això no, aquest no és el camí.